Una vegada més, la meteorologia ha obligat a tancar el port de Maó. Ho feia a les 12:35 del migdia i no ha obert fins minuts abans de les 6 del capvespre. El ferri procedent de Palma tenia prevista l'entrada a les 2 del migdia i no s'ha acostat fins a les 6 i mitja. Aquells que esperen els familiars lamenten que la companyia Acciona no els ha informat del nou horari. I jo a les 2 he vingut aquí pensant que ja arribava i no, aquí estava tancat. Només hi havia una parella que també estaven enfadats perquè ningú els hi havia donat cap explicació. He agafat el cotxe, m'he anat a donar voltes fins que he arribat a Punta Prima i he trobat el barco allà enmig. També aquells que ara són rumb a Palma i a València estan decebuts perquè no els han informat que el port estava tancat i per tant no partien a l'hora prevista. No. Hace un rato que no s'han avisat. No ho sabíem perquè no m'ha enviat missatge ni res i han vingut i m'han donat la notícia. No, la verdad es que hemos llegado aquí a las 4:15 y nos han dicho que en teoría el barco salía. El Sorrento ha sortit de vers les 7 del capvespre cap a Palma. Si la mar ho permet, arribaran 5 hores i la destinació final és el port de València a 8 hores de Mallorca. Els passatgers esperen pacients i fins i tot n'hi ha que repeteixen l'experiència en espera que el port obri. Hice un viaje hace 2 semanas, el 6 o el 7 creo que fue, y estuvimos 5 horas también sin poder entrar. Y me hace gracia porque, digo otra vez, digo, es que no puedo viajar en barco. O sea que esperemos que este viaje sea más confortable que el otro. Menorca està en avís taronja per fenòmens costaners. La boia del port ha registrat onades de 4 metres i també està en avís groc per mort del vent fins dimecres. La tramuntana bufa amb ratxes que poden arribar als 100 km/h.